Mira, Mangueto. Agafa bé les sorpreses. Dona Zàpic! En sèrio? Hola, els Kitimers! Quant de temps que no faig cap vídeo dalt de la bicicleta. I perdoneu si fa una mica d'aire, però és que m'he deixat la GoPro a casa. Mira com anem. Amb en Didac, patrullant una miqueta pel delta. Ua, quina xulada, que guai tornar a pedalar per aquí. Li he donat gràcies a ell perquè ha sigut el culpable. Perquè com que no tinc la bicicleta nova és allò, em fa mandra i no l'agafo. Però bueno, no tinc excusa perquè d'aquí 4 dies tornem al ruedo. Que cada setmana sí, Oter, i amb minuts i res només anem a ranxo. 100 quilòmetres de ranxo que poden fer molt llarg. Però bueno, tu m'ajudaré, no m'estressaré. Si no ho veig clar, em tiraré del barco. I dirà, hòstia, què li passa a l'Òscar que té aquesta veu tan ronca? Buah, avui al dematí he estat més de 4 hores aquí a l'escala dreta d'ella, perdona. Dreta cap aquí, dreta. He estat més de 4 hores xerrant a la Duextrem d'Amposta. Us deixo aquí uns quants vídeos i imatges perquè em veieu en acció, però he xerrat de valent. M'agrada i molt això, fer de speaker. Bueno, patrulla, no sé si el vídeo aquest serà el que jo pretenc, perquè demà hauria d'haver alguna sorpresa, però com que després de tantes desil·lusions, no vull dir res. Endavant, vídeo. L'únic líder que tenim aquí, la primera a la parrilla de sortida, a la graella de sortida. Bueno, ens queda aquí 7 minutets. Endavant, vinga! Bona sort a tots els participants. I vinga, a tot el que doni la màquina. Molta tranquil·litat, que no avançarem a ningú, que hi ha la furgoneta al davant. Vinga, i els que quedem aquí per realitzar aquests 18 quilòmetres. I ara ja estem aquí expectants de seguir rebent tots els participants del dia d'avui. De la trail. Això del GPS per què serveix? Els tracks? No, això els BTTeros sempre no. Però bueno, molt contents de que hagueu disfrutat. Sí, bueno, això és culpa de les dues. Al final com ha anat això? Que us ho heu decidit a parxís? Bueno, ja estem a posta, ja estem a meta. Enhorabona a tots. Felicitats, enhorabona per aquest espectacle que ens has donat. I res, a disfrutar de la victòria. Gràcies, moltes gràcies. Arrenca les pegatines, molt fort, Sí, m'ha matat per amunt. Bueno, doncs enhorabona als dos. Primer s'han classificat de la cursa llarga, i res, a disfrutar, a refrigerar-te i ens veiem aviat. Moltes gràcies a tots. Mira la que estem aquí patint ara. Velcro, però a nivell 10. Joder, la hòstia. Què és aquesta broma? No pot ser, tio. És que no puc, no avanço. Què, sujeto? Flipes, com estem pillant? Uah, xaval. No, això és horrorós. Perquè ens han de mirar els peus, tio. És igual que aquí. Veus com que és millor? Com que és millor? Una intrèpida aventura més. Però ara què em dieu? Què serà més dolent? Demà aixecar-te? O l'hòstia que em fotrà ma mare amb els mitjons blancs bruts? Ai, Déu meu. Adéu. Doncs bueno, Skitimers, no sé si haurà servit per res aquests mini-vídeos que he fet avui. Veieu quin lloc més espectacular estic. Sí, platja del Trabucador, un dels llocs amb més encant de tot el delta. I res, ho hem passat de conya amb el Didac. I ara, pues res, recollir i anem cap a casa, que tinc reunions. Tinc una reunió avui al vespre i entrenos per fer. I espero demà donar-vos notícies i ensenyar-vos una cosa molt guapa. Ei, Skitimers,
Doncs, bueno, com podeu comprovar, no he pogut donar-vos notícies, no he pogut mostrar-vos aquestes novetats tan desitjades. M'està costant de pair-ho, de sobreportar-ho, però bueno, veig que no passarà d'aquest cap de setmana que per fi us pugui presentar la meva nova bicicleta, la meva nova única. Però bueno, ja ho diuen, no? Que el bo es fa esperar i no queda altra. A més, la gent de l'única tenen molta feina aquests dies preparant les bicicletes i les diferents coses per l'estant de la Sioter. I us espero a tots vosaltres, els que pugeu a Girona, que passeu a saludar-me per l'estant de Gran Fondo World Tour, que estarem per allà, les bicicletes de Panama Van, que ens serviran d'estant, i alhora dissabte a la tarda de 4 a 7 amb en Roger estarem enregistrant un podcast especial amb molts invitats que passaran a visitar-nos i que entrevistarem allí a la Sioter mateix, a l'estat de Gran Fondo World Tour. I res, he pedalat una miqueta, les meves ganes, el meu estat d'ànim van a més, però no puc quedar-me amb això perquè he de pedalar molt més, perquè el dia 13 del mes que ve, si no vaig errat, torna a la Ranxo, última prova de les Gravel Sèries, amb ganes de veure la patrulla de Classmark, en especial en Gerard i la Cris, en Sixta i companyia, i també els que aneu per allà. Aquesta tardor està plena d'esdeveniments, però bueno, a nivell personal tinc moltes coses i ja veieu, la motivació no ha estat gaire en el meu favor aquestes últimes setmanes, per tant he entrenat poc i no sé si faré gaires coses, però el que segur que sí és que seguiré pedalant i seguiré creant contingut en català. Per tots vosaltres, gràcies per ser-hi, like, comentari, deixeu-me comentaris que estic una mica potxo, ja ho veieu, i necessito el vostre escalf i el vostre suport. I sobretot, si veniu a la Sioter, passeu a saludar, dir-me hola, que sempre és superguai poder-vos posar cara i comentar la jugada cara a cara. Que sí, que les xarxes socials són molt guais, però no hi ha res com poder fer un cafè o una cervesa amb algú conegut o algú que coneguis amb una cervesa o un cafè al davant. Família, com sempre diem, 1, 2, 3, pam!